Ser Catalunya presenta Converses de ràdio. Benvinguts, bona tarda a tots. Benvinguts a aquest espai de Converses de ràdio, pels que ja han passat les grans veus d'aquesta casa, algunes de les grans veus d'aquesta casa, l'Iñaki Gabilondo, la Rosa Badia, el Jordi Hurtado. Avui ens toca, podríem dir, a dues representants de la tropa. La tropa. Núria Ribó, què tal? Què tal? Què tal, Sole? Doncs, escolta, ja saps com és això. Tu has estat 47 anys treballant a informatius d'aquesta casa, de Ràdio Barcelona, de Catalunya Ràdio, de Ràdio Nacional d'Espanya. I encara, estic col·laborant en Catalunya Ràdio i TV3. Sí, perquè tu no et jubiles, eh? No. No et jubiles. Bueno, l'edat ho diu, però jo continuo fent camí. Escolta, i dèiem que com que hem treballat les dues tota la trajectòria en informatius, tenim molt clar que aquí s'ha d'anar cara a barraca, titular ràpid, definir-lo i a poder ser cridant una mica l'atenció. Per tant, jo et proposo un per començar. Núria Ribó comença a treballar a Ràdio Barcelona per culpa de l'exèrcit. Ostres! És veritat? Què m'ho poses difícil? Jo vaig venir per què? Perquè em va avisar el Pepe Navarro que feia el retrovisor a la matinada i perquè Manel Borrell se n'havia anat a l'Emili, clar, l'exèrcit. L'exèrcit, correcte. Aleshores buscaven una persona i em vaig presentar. Vaig venir aquí, el cap d'informatins Fermín Bocos i amb el tècnic, dos tècnics aleshores, ara que vas als llocs només amb el mòbil i pots gravar i fer-ho, el Magneto, un tècnic, dos tècnics, diu, vés a entrevistar l'Heribert Barrera. Així? I allà, pam, pam, així pel morro. Sí, ni introducció, ni dir-te que hi treballem així, no. Pim, pam. No, home, era una prova. Encara agraeixo que la prova fos aquesta, perquè, mira, parlar amb la gent, et pots enrotllar, Heribert Barrera, en aquell moment, etc. Vaig fer la prova, la vaig passar, i vaig entrar a aquesta emissora que per mi realment ha estat, i no faig la pilota, era l'emissora 1, perquè és que és veritat, la que escoltava jo de petita, la que escoltava els contes, el Matilde, Perico i Periquín, tota la programació, era la ràdio que s'escoltava a casa meva i era la referència. Pensava, carai, algun dia treballar en aquella emissora pot ser? El Taxi Key. Clar, és que clar, tu, nena, no te'n recordaràs de res d'això. Però bé, totes aquestes històries. Jo em vaig incorporar després. Jo t'haig de dir que jo escoltava molt la ràdio de petita. Els meus pares tenien un bar. Jo escoltava molt la ràdio perquè el transistor sempre estava en marxa. Clar. Però clar, jo és veritat que m'hi vaig incorporar una mica més tard, no? Clar. Jo escoltava el senyor Casamajor, clar. El Terrat... El Xavi, clar, el Terrat, tots aquests. Correcte. Sí, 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 sí. Aquests jo els vaig veure ja quan estava fora perquè, bueno, després ja comences a fer la ruta. Però realment va ser superinteressant, perquè a més el temps que era. Clar, començar l'any 77, en plena transició. Això t'anava a dir, perquè ara estem farts de dir dia històric, dia històric. Allò sí que eren dies històrics, no? Jo crec que sí, jo crec que sí, i no vull mirar amb nostàlgia perquè el passat és millor. No, si estem al 77 vol dir que s'havia fet la primera manifestació 11 de setembre al 76 Sant Boi, després arribada a Tarradellas, després amb mort a l'Estatut, manifestacions... Però avortament, que ara ho expliques i diuen, avortament? Aquell no hi havia aquell... No, doncs no existia l'any 77 l'avortament. Les dones manifestant-se, aquelles fotos que hi ha de l'Aymeric, de la Colita, tantes i tantes fotos que s'han fet a aquest centre de Barcelona, perquè és que a més era un privilegi estar aquí. Teníem les Rambles, ho teníem tot a prop, i era on hi havia el follon. Quan hi havia un follon, era a les Rambles. Quan el mateix, el Banc Central, el 23... Va ser un 23 d'abril, perquè vam començar amb un 23F, després va venir, em sembla que va ser un 23 d'abril, va ser aquí, a Plaça Catalunya, o sigui que estàvem situats millor impossible. Era un moment que s'estava fent, canviant i transformant, nosaltres érem joves, i a més pensaves que tot estava per fer, i a més tu creies que ho podies fer. I escolta, i quins eren els referents? Perquè d'alguna manera estàveu inventant una manera de fer ràdio. Veníem d'anys de molt control... Sí, però veníem d'anys que la informació havia estat molt controlada, que s'havia de connectar només amb allò que estava autoritzat, i comenceu... Sí, però mira, aquesta ràdio, que insisteixo, mira, em toca fer propaganda d'aquesta ràdio, perquè a més és veritat, estava el programa del migdia de Castelló Rovira. Era un programa de debats i d'informatiu de debats, que és quan es parlava de l'avortament, dels drets de les dones, del divorci, dels gais... Clar, jo me'n recordo que cada dia, dia sí, dia no, després vaig tenir un programa i venia
el Jordi Petit, que és del Front d'Alliberament Gai de Catalunya. Me'n recordo que venia perquè sabia que sempre tenia entrada a mi. Parlàvem de dones, parlàvem d'igualtat, parlàvem dels gais, de lesbianes, de tot. Clar, ja et dic, és que a més tot estava per fer. Diries que aquella ràdio era en blanc i negre o ja era una ràdio en colors? No, tenia xispa i tenia color. No. Era una ràdio i ha estat una ràdio de referència. I no faig la pilota perquè és claríssim que ho és i penso que és una de les ràdios més potents on ha estat una cantera de gent, d'homes i dones periodistes, que tu ara vas mirant a Madrid, mira la quantitat de gent que hi ha a Madrid, que ha passat per aquí, tant en ràdio com en televisió. Per tant, alguna cosa va fer aquesta ràdio, va ser una escola, encara que l'escola de ràdio era a Joventut, a Ràdio Joventut, on jo vaig començar també a fer cursets. Que molts vau començar a Ràdio Joventut, eh? Sí, molts vau passar. Molts, i molts que estaven a aquesta ràdio, sí, allà feien cursets de ràdio. Era una ràdio que era una... Joventut pertanyia a lo que era Ràdio Nacional, aleshores es feien uns cursos que eren... el PPO, que era el programa de promoció obrera, aquestes coses de l'època franquista, a mi m'agradava molt la ràdio. I aleshores vaig començar a anar a la ràdio i em vaig donar compte que allò és el que m'agradava i em vaig posar a fer periodisme. A partir d'això vaig començar periodisme. Què t'ha agradat més? Fer cròniques d'aquelles molt reposades després de buscar molta informació o trepitjar carrer i explicar el que veus, el que... Una cosa no es clou l'altra. Igual que el diari, que fas una cosa curta, després tens un quadret que t'amplia la notícia. Si després pots donar informació reposada amb veus, testimonis, fantàstic, però tu ja saps que la ràdio és 1 minut 20, 1 minut 15, de vegades si passa alguna cosa, 2 minuts. Clar, has de concentrar la informació, has de parlar d'una forma que, tot i que parlis ràpid, has de tenir un to, tenir un algú a la veu que tregui, perquè la gent està fent coses a casa, no és la tele que l'està mirant normalment i està quiet fent allò, però la ràdio pots estar a la cuina, pots estar fent coses, pots estar pilant i t'acompanya, i no tens la possibilitat d'anar endarrere amb la ràdio, a no ser que ara vagis amb el podcast, però estic parlant de la ràdio convencional. Per tant, has de parlar d'una forma i amb informatius, de fer-ho atractiu, tenir un to de veu, recuperar o fer de vegades un to que dius, ui, què està dient ara? No cal cridar, però... Tothom en aquella redacció era molt jove. Hi ha un company tècnic que encara està actiu en aquesta casa, en Jordi Pou, que quan va sentir que venies va dir, escolta, li puc deixar un missatge a la Núria? Uau. I això és el primer que ell recorda del primer dia que et va conèixer. Hola, sóc el Jordi Pou, tècnic de la ràdio. Quan vaig entrar en aquesta casa, fa ja uns quants anys, era el 83, al cap de poc temps em vam posar a gravar cròniques d'informatius, pels informatius d'aquesta casa. I en la redacció era l'època que hi havia la Núria Ribó, la Marisol Castillo, el Manel Borrell, l'Àlex Baldomar, el Rafa Manzano... Una de les imatges que me'n recordo de la Núria Ribó és que ella es tenyia els cabells de diferents colors. Em sembla que quan, la primera vegada que la vaig veure els tenia roses, després va haver una altra temporada que blaus, en fi. I llavors em va sobtar, perquè clar, jo tenia 20 anyets només, i ella ja, bueno, igual tenia 30 i pico, 30 i poc, una cosa així, tampoc era supergran, ni molt menys, però clar, era una senyora, per mi era una senyora. Llavors, clar, veure-la així d'aquesta manera em va sobtar molt. Des d'aquí el meu carinyo i el meu respecte i l'adoració que li tinc amb aquesta companya, que és la Núria. Un petó molt gros. 200 petons, Jordi. Home, quina gràcia, quina il·lusió que encara hi hagi gent a aquesta casa, no? Que dels temps aquells que van passar, anomenant tots aquests que ara anomenat, que tots estàvem aquí, aquesta entrada a la redacció. Clar, és que ha canviat aquesta entrada ara aquí, el Toreschi era, bueno, era la redacció, el Toreschi abans estava baix i la gent entrava. Jo recordo, clar, quan venien els famosos, no? Els famosos, i tots estàvem allà de la redacció perquè els veiem passar, no? Que important el paper dels tècnics, eh? Perquè sempre parlem de les veus de la ràdio, però les veus de la ràdio sense tota aquesta gent que fa, que està ara mateix fent que la maquinària ruli. Escolta, el Jordi deia, amb els cabells roses, després els cabells blaus... Clar, tu comences a fer informació política, entre moltes altres coses.
I escolta, quan ara mires les imatges, eren tots senyors molt seriosos, molt... I senyores amb faldilla de tubo i collaret de perles. Correcte. Com encaixes tu? És a dir, com et reben, com et tracten? Bueno, deuríem pensar el que hem pensat moltes vegades, però en la ràdio no es veia. Ara sí, ara fas ràdio i estan donant-te un streaming i tothom t'està veient, no? Exacte. Però abans tenies aquesta possibilitat de... Era la teva veu, el micro, el tècnic i els companys, no? I m'enfumia. El que passa és que tu anaves en representació de la ràdio, anaves a rodes de premsa al Palau de la Generalitat, i recordo, clar, l'arribada del Tarradellas, i les rodes de premsa, i com anava. És veritat, però mira... Alguna vegada algú et va dir, escolta, t'hauries de vestir d'una altra manera? A la televisió sí. M'ho van dir a Sant Cugat, presentava el telediari del cap de setmana... Em van cridar l'atenció com anava. Vaig continuar més o menys anant igual. Però vaja... Sí, però això com anava? Vull dir, la feina és la feina. Jo sempre he defensat la meva feina. I si no els hagués agradat la feina, m'ho haguessin fotut fora. Aquesta és la realitat. I si vaig fer una cosa o una altra, he canviat, em vaig anar de corresponsal, és que malament no ho faria. Vull dir, no sé, vaja. I després amb el temps s'ha demostrat, mira com va la gent. A la tele, me'n recordo l'Amàlia Sant Pedro, que després sortia amb unes boles grans i pensava, quants anys fa que portava boles i verges i tot això, no? Sí, però escolta, però encara bueno, es va comentar molt la vegada que els homes van començar a treure's la corbata. I d'això no fa tant de temps, Jo me la vaig posar al primer programa de televisió espanyola, que encara estava a Miramar. El primer programa que em vaig entrenar en directe, em vaig posar una pajarita així de gran, del meu pare, que vaig trobar antiga, i me la vaig posar. O sigui, que ells se la traien i jo me la posava. Jo el dia que em vaig llicenciar, la meva mare em va dir, bueno, ara començaràs a vestir com una periodista, no? Jo li deia, mama, si no sé mai... Periodista, si sóc el més penjat. No sé mai on acabaré al terra fent una crònica. Escolta, deia que tu devies impressionar pel teu talent, però també per la manera. Però, escolta, no li tenies por a ningú. Hem recuperat un fragment d'una entrevista teva, 11 minuts d'entrevista, pel context devia ser allò a peu dret i amb un micro, amb tres personatges. Per què van ser realment aquestes tensions, Jordi Pujol? Bueno, quan vostè diu es va dir, a mi m'agradaria que digués qui ho va dir, perquè es va dir no vol dir res, no hi compti amb això no és cert. Hi havia els rumors de que Trias Fargas, per una banda, no li donava suport, en canvi sí, Rocco Junyent, aclarim-ho. Mira, jo em temo que ho sap molt més bé vostè que jo, perquè tot el que vostè m'acaba de dir a mi em sona com a grec. No ho havia sentit a dir mai, no hi havia pensat típic, mai, no ho he sentit mai, i per tant vostè deu saber si això és així, però diguéssim, estant jo, no era així. Jo li parlo de rumors, estant davant volia que m'ho aclarissin. No. Rocco Junyent? Què tinc a dir jo? Aleshores, respecte a Josep Maria Cullell, també es va dir si una banda no li donava suport, Rocco Junyent sí que li donava suport. Escolteu, aquí hi ha una cosa clara, l'única designació que s'ha fet ha estat l'única debatuda. Escolta, pim-pam, bueno, Jordi Pujol... Tots convergents, Trias Fargas... Uau, quina pila! Miquel Roca i tu allà, pim-pam. I a més, que dura i que freda, no? Home... No, això no era una entrevista. No, haig de dir que he editat, És a dir, he anat a buscar els moments de les teves preguntes, els deixaves parlar, els deixaves explayar-se. No, devia ser pum-pum, allò que vas a salto de mata, que es diu, no? Sí. Però quin to que tinc més... Sí, em sorprèn, no? Crec que l'he endolcit amb el temps, encara que el contingut no l'he canviat. Alguna vegada vas sentir que et tractaven, ai, aquesta nena, quines preguntes que ens fa? Si ho van fer, jo no em vaig adonar compte. I mira, ells m'ho deien. I és veritat que Jordi Pujol hi tenia tota la raó. Es diu. Qui ho diu? I és una cosa que sempre després he remarcat. Té tota la raó. No es pot dir es diu. Realment era... És, però bé, era en aquell moment un home potent. A més, jo penso que és el president de més... Jo diria que preparat, que coneixia Catalunya, que sabia tot el que passava a qualsevol indret en aquell moment. Va estar 24 anys. Realment era tot un personatge. Era tot un personatge. Després, bueno, van viure Maragall i altres personatges. Ja és un altre estil de presidència, d'una presidència més moderna. Ara, jo li reconec a Jordi Pujol que ha estat un gran personatge de la història a Catalunya, 24 anys, i els canvis que va viure a Catalunya i el que va significar. No entraré en altres parts perquè ara ja no val la pena. No val la pena. Escolta, tu amb Jordi Pujol, no saps a qui vaig començar jo a fer-li preguntes quan era molt joveneta i començava amb això del periodisme? Manuel Fraga.
Ostres! Com et quedes? Home, m'hauria agradat que aquest home. Sí, sí, jo vaig començar fent la beca d'estiu a Ràdio Galícia, llavors, i clar, a mi m'enviaven a rodes de premsa que hi havia Manuel Fraga. I clar, era un senyor que impressionava, imposava. Feia por, perquè a més era conegut per maltractar els periodistes, per fer respostes que eren estirabots. I el primer dia em va dir, escolta, té un punt dèbil, ara que parlem tant dels punts dèbils de tothom, Manuel Fraga té el punt dèbil de que és un senyor educat a l'antiga i, per tant, li costa ser molt maleducat amb una dona. Per tant, quan li hagis de fer la pregunta més punyetera, un bon somriure, molt educada i fot-li. I escolta, funcionava, eh? Haig de reconèixer que jo em vaig estalviar, no?, aquests estirabots que de tant en tant feia. Oh, interessant, quin personatge. Sí, sí. És dels personatges, o un Suárez, per exemple, sempre vaig pensar que entrevistar Suárez hauria estat molt interessant. La clau per fer una bona entrevista, per fer bones preguntes, quina diries? Estar molt informada. Saber què feia el dia 1, a les 3 del matí, saber el màxim del personatge, encara que tinguis que parlar-hi 5 minuts i fer 3 preguntes. Mai saps amb el directe, mira, el mateix Jordi Pujol que em diu, bueno, és que ho he sentit a dir. No, doncs ho diu, que l'altre... tens que justificar-ho. Per tant, quan estàs en directe, estàs a la corda fluixa. I l'única forma d'intentar tenir un equilibri i respondre és estar molt informada. Vull dir, fixa't ara, que estem parlant, jo porto papers aquí, quan no els hauria de portar perquè ets tu la que em pregunta. Però si no tinc un paper, si no apunto, si no penso per si de cas, no? Jo sempre vaig carregada, sóc com una mena de drapaire. Escolta, però ara diuen, si està tot a internet, fas un Google i ho busques. Tot el que tu vulguis, jo sóc encara analògica. O sigui, m'agrada molt llegir... Ets de tenir retalls? Subratllar retalls, fer carpetes, i quan escrius o refàs fent-ho a mà, jo crec et queda molt més al cap. Quan, en canvi, quan teclejo, que teclejo sempre, no és el mateix. M'entra molt més quan jo estic fent notes que haig de fer o quan vaig escriure per preparar un documental o un reportatge llarg, un llibre, el que sigui, m'agrada primer escriure a mà. I un cop escric a mà, allò ja m'ha entrat. I després allò ho redueixo i ho cliques amb l'ordinador, no? Però, bueno, jo sóc analògica, vull dir, ara veus a tot arreu les rodes de premsa, amb la premsa que amb el mòbil van escrivint. Jo vaig amb el paperet i escric, les poques que vaig, i escric. Perquè em costa més, a més són tan àgils amb els dits, jo poso aquest ditot allà i marco 3 lletres. Fot un lío. I aleshores jo escric. Escolta, tu deies abans, a nivell tècnic la feina se'ns ha simplificat, no? Sí. Perquè abans havíem d'anar carregades, bueno, encara de vegades anem força carregades, però en altres coses ens ha complicat la vida, perquè ara ja no és només pensar en el següent butlletí informatiu que tinc, se suposa, una hora, a no ser que la cosa sigui molt gran i que haig de demanar, trenquem l'antena. No us envejo gens. Creus que estem fent pitjor periodisme? Home, pitjor no té per què fer-se pitjor. És veritat que hi ha molt més periodisme, des que hi ha xarxes i que existeix internet, allò és una porta oberta a que tothom té veu. Vull dir, per escriure, per explicar una cosa, una informació, primer mires quina és la marca, Ràdio Barcelona o Televisió Espanyola o RAC1 o qui sigui, qui escriu, qui hi ha al darrere. Home, necessites una garantia, la firma i la marca de la casa. Això és el que a tu li dona una certa credibilitat. Una certa credibilitat. Aleshores, tu entres a internet i et fas qualsevol mena de newsletter o dius el que et surt dels nassos o opines a TikTok fent informació, dius, mira... Sí, però de vegades els periodistes, jo penso que de vegades tinc més feina intentant desmentir o confirmar coses que algú ha publicat i que salten i, mirem a veure si això és cert. Ja. El que passa és que les marques, les tradicionals, tant la ràdio com la premsa com la tele, van a remolc de la xarxa i de les plataformes, perquè són tan ràpides, tenen tanta difusió, molt més que els altres mitjans, van a parar un segment jove de la població, que allò té una ebullició constant. Aleshores sembla que
les empreses, les de tota la vida, se'ls escapa de les mans. I aleshores miren què fan les xarxes, perquè la informació moltes vegades dius, a veure, quin és el trending topic? Què s'està dient a les xarxes? Què no haurem dit nosaltres? Quina importància li estan donant als joves o quina importància li està donant un segment de la societat que nosaltres potser no l'hem donat? I aleshores estàs entre Pinta i Valdemoro, perquè tu també vols tenir audiència, perquè en definitiva les empreses, la majoria són privades, i aleshores una audiència vol dir diners, vol dir beneficis. I clar, fer bon periodisme i sense beneficis no hi haurà cap privada. Les públiques són les que aguanten més sense beneficis i realment poden donar una informació que és creïble i a més no hi ha un benefici al darrere. Inclús n'hi ha algunes que no tenen ni publicitat, que tenen patrocinis un moment puntual, com és Televisió Espanyola, no TV3. Aleshores, quan hi ha diners, quan hi ha publicitat enmig, hi ha una certa servitud, t'agradi o no. És així. Aquests dies s'està parlant molt de les fake news, de aquest ambient polític enrarit d'informacions no contrastades o no prou contrastades o directament inventades. Què podem fer els periodistes, la tropa, un altre cop? Home, contra aquesta cosa, perquè clar, nosaltres fem la nostra crònica, però... És que si ho sapiguéssim tot bé, el Pedro Sánchez ens cridaria. Mira tot el número dels 5 dies que ha muntat, que era un dels 2 punts. Regeneració democràtica, que renovació del Consell General del Poder Judicial, el sector justícia, que no s'ha fet la transició, i després el món aquest del periodisme que ell ha dit, el d'internet, el digital, quan hi ha molts diaris digitals superdignes, però ja és veritat que hi ha un món digital que no hi ha ni firma ni marca i diuen el que volen. I aleshores els fakes, els bulos, és el que l'ha portat, entre altres coses, aquests 5 dies de reflexió que el feien quasi plegar, però que ara veurem quines propostes fan. No és gens fàcil, no és gens fàcil per als periodistes. Insisteixo, si tu tens una marca al darrere, com és el teu cas, Ràdio Barcelona, tu no podràs dir certes coses, perquè tens darrere una responsabilitat. La teva firma també és coneguda. Per tant, la responsabilitat fa que tu no facis aquests fakes, perquè és que si no, en 2 segons les xarxes t'ho trauran i t'esbombaran i t'acribillaran. T'acribillen en el moment que tu dius un error, mires i dius, ostres! Totalment. I et posa en verda. Per tant, aquí hi ha una contenció quan hi ha una marca al darrere, quan hi ha una empresa. Quan tu estàs oberta amb aquest magma d'internet i de plataformes, tot és possible. Es diuen tantes barbaritats, el mateix Trump, com va guanyar Hillary, les barbaritats que es deien de Hillary, s'han dit unes barbaritats que no entraré en detalls perquè dius, com pot ser parlar d'aquestes coses? I sabem que també de Rússia i de Moscou surten també, són els grans grups que interfereixen en el món de la informació, perquè es diu que suposadament donen suport als grups independentistes i al procés independentista a Catalunya, que intenten trobar lligams, i la maneta des de Moscou, de Putin. Per què? Perquè d'alguna forma és inestabilitat, i el que vol Putin és inestabilitat a Europa, i cada vegada més. I Espanya no és l'únic país que té dintre del seu territori algú que es vol independitzar. N'hi ha un altre, n'hi ha els corsos, n'hi ha dintre de França, els té Itàlia, hi ha altres països que també tenen zones. Per tant, van molt al tanto perquè dius, si aquests ho fan, i aleshores, vinga, apreten, perquè això és inestabilitat. I això juga a favor de Putin, que és el que està enfrontat amb Europa cada dia més. Crec que després ens renyaran, perquè ens estem posant molt periodistes les dues, i aquí havíem de parlar sobretot de la ràdio. Escolta, com a oient de ràdio, què és el que t'agrada més escoltar? Suposo que encara escoltes la ràdio. Si tot el dia vaig enganxada. No, tinc transistors per casa, per tot arreu. M'agrada començar... És informació. Jo sóc malalta de la informació, la veritat. Sóc addicta, no puc passar sense informació. Jo els vespres a vegades poso aquests canals de 24 hores. M'agrada molt veure els americans, m'agrada veure la CNN, m'agrada veure l'ABC, Al Jazeera, alguns... Quan passen coses, el que està passant, connecto molt amb els canals de fora.
Poques vegades veig una pel·lícula jo a casa. Sempre no tinc cap plataforma de pel·lis jo a casa meva. Dec ser l'única persona del món mundial que no està subscrita a cap plataforma. Vaig llegir que t'havies apuntat a una i que no la vas estrenar, no? No. Sí, sí. El Filming vaig pagar una oferta d'un any i no vaig arribar a estrenar-la. No vaig tenir temps. I sempre ràdio en directe, Núria, o també ets usuària de podcast? Directe, m'agrada el directe. Però el podcast és... quan és un tema que em dona background i em dona informació. És igual que quan retallo la premsa, m'agrada la informació instantània i després vull saber què ha passat, quin és lo de Gaza, no? Quin és el problema dels israelians, palestins, i tornar a l'any 48, quan es forma. Llavors repasso i això és quan busques un amic. Dius, clar, va passar això un i l'altre i l'altre. El que està passant ara és això. Però d'on te ve això? Aleshores, el podcast és fantàstic, perquè et donen informació, et situen, posen en context, depèn del que tu vulguis, el que t'agradi, perquè el món del podcast és absolutament fantàstic. Un dels riscos és que ara la gent només va escoltar allò que sap a priori que li interessarà? Això sempre ha sigut així. T'agrada la gent que pensa com tu, llegeixes els diaris, escoltes la ràdio, que s'aproximen a tu, o has de ser una mica molt professional, com dir, no, jo avui estava a TV3 i hi havia algú que deia, m'he passat el matí escoltant les ràdios més heavies, més de dretes i conservadores avui, clar, per saber quin era el resultat de l'entrevista del Pedro Sánchez i totes aquestes coses, no? Aleshores, s'han d'escoltar totes. Jo dic que el públic en general escolta la que li agrada. Tu has estat molts anys corresponsal als Estats Units, també a Londres. Jo vaig començar amb una emissora local, a Ràdio Galícia. Creus que coincideixen? Que quan estàs a una corresponsalia o estàs en una emissora petita, toca ser tastaulletes, sí, fer una mica de tot? Sí, jo crec que és quan es posa de manifest que realment som uns tastaulletes, perquè informar d'un país... No és, quan estàs aquí, doncs et toca fer política, ara la campanya, ara laboral o el que sigui, o esports. Però quan estàs a fora has de parlar d'esport si interessa, del que ha fet el president de torn, que si hi ha un grup de música que l'està petant, que si hi ha el teatre o que hi ha no sé què. Clar, Estats Units, imagina't, és el foco de tot, del cinema, de la cultura, de la música, de la política, del poder. I a més has de colar-te a tot arreu. Clar, i has de picar, de picotejar, intentar explicar, posar un context, perquè després et diuen, mira com són els americans. Clar, perquè sempre jutgem per com som nosaltres. Nosaltres no tenim res que veure amb els americans. Europa no té res que veure amb els Estats Units. Però sempre posem aquella visió que mirem a un prisma que és el nostre. Poques vegades l'ampliem, som capaços d'ampliar-lo, no? He utilitzat de manera deliberada el verb colar-te, perquè jo sé que tu et vas tu colar... Tu sí que t'has colat. No, bueno, ara parlem de quan em vaig colar jo. Tu t'has colat a l'escenari de la zona zero de les Torres Bessones. Com anà això? Ostres, sí. Sí, sí. Mira, 2001, 11 de setembre, doncs deuria ser... Van suspendre els vols i deuria volar cap allà el 13 o el 14. I em vaig acostar... Clar, després d'haver viscut 8 anys a Manhattan i aquelles torres, jo no sé, no ens ho creiem ningú, ni jo ni ningú, no? I jo que hi vaig cada any igualment a Nova York, me'n vaig anar ràpidament i em vaig anar acostant perquè Manhattan era silenci i pudor de fum. Era una sensació que dius que un Madison, cinquena avinguda, no hi hagi cotxes, vas baixant i no hi havia cotxes. Silenci, molts pocs cotxes. I fum. I em vaig acostar, hi havia uns edificis del voltant i dic, si aquí estaven les Torres Bessones, hi havia fum, clar, tot era... I vaig entrar pels passadissos. Anava acompanyada d'un col·lega periodista que també va anar... I vam començar a caminar com si res passés. A passar passadissos fins que s'obre, per dir-ho, un pati gran i veig la imatge que havia vist en fotos de pell de gallina a lo lluny. No sé si recordareu aquells ferros que eren com quadrats apilats. Eren uns ferros quadrats. I era una muntanya, bueno, veies una muntanya i un fum. Vam arribar molt lluny, vam arribar i va venir gent, què feu aquí? No sé, no, no. Es van treure, no? Es van treure, però vam arribar fins al punt zero.
Es tracta de ser de decidit, no? Jo em vaig colar... Però tu et vas colar. I sí. A més, m'entra a la Generalitat. Poca sí. conya, eh? Que sí, per sí. algú tens els Mossos allà, Palau eh? De la Generalitat. Jo acabava d'arribar de Galícia, de treballar allà, em vaig traslladar aquí a Informatius, a Ràdio Barcelona, i em diuen el primer dia, escolta, has d'anar a una roda de premsa a Palau de la Generalitat. Dic, vale, doncs agafo els trastos i cap allà que m'hi vaig. Palau de la Generalitat, plaça Sant Jaume, porta principal. Escolta, a mi ningú no m'havia dit per on havia d'entrar. Per tant, vaig entrar, porta principal, vaig pujar les escales i quan arribo al pati als tarongers, arriba un mosso i em diu, vostè qui és i què fa aquí? I dic, no, sóc periodista, he vingut, però com s'ha colat? Dic, bueno, no, colat, no. Jo he entrat per la porta, a mi ningú m'ha dit res. Clar, jo estava acostumada que a Santiago teníem una unitat mòbil, un aparell, a dins del Palau de la... el Pazo de Rajoy, es deia jo, era la seu de l'Ajuntament de Santiago de Compostela. I clar, jo moltes vegades estava fent carrer i allà tenia un miniestudi, per tant ja entrava jo sense dir pràcticament ni hola, perquè els de la porta, els de seguretat, tothom em coneixia. I escolta, el pati de Tarongers vaig fer el mateix. Haig de dir que els Mossos no em tenen fitxada, però és una història que s'explica... És que, bueno, a mi m'ha arribat perquè després de temps algú m'ha dit si encara ho comenten i no sé què, com per això dic, sí, sí. Això és veritat, dic, bueno, sí, sí. Clar, per culpable. Molts... Home, també va haver-hi aquest 11 de setembre que parlàvem. Com va ser que es colessin tots els pilots que van aquells, els dos avions de Manhattan a l'altre avió contra el Pentàgon i un altre, quatre avions? Passen tots els controls de seguretat? Això és molt més greu. Sí. L'11S és la història de com es passa, entre altres moltes coses. Jo només anava a fer preguntes, jo era inofensiva, només anava a fer preguntes. Ja, però bueno, et vas colar.